Vist per sentència el judici contra l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, per haver-se negat a retirar l'estelada de la façana de l'Ajuntament durant dues convocatòries electorals. Durant el judici que ha durat menys d'una hora, Venturós ha denunciat ser víctima d'un judici polític i no jurídic. Segons l'alcaldessa, és un judici amb un culpable ja d'entrada que posa en entredit aquesta falsa neutralitat a la qual tant apel·la el Ministeri Fiscal. També ha denunciat la complicitat entre l'Estat i els crepuscles de l'ultradreta, ja que la denúncia la va interposar Societat Civil Catalana. Ha participat d'un judici que ja té culpable d'entrada, en aquest sentit, tant a nivell eh, polític com a nivell eh, judicial, i, per altra banda, doncs, també eh, posar, eh, diguem-ne, també... Eh, no han entredit aquesta neutralitat o aquesta falsa neutralitat de la qual eh, tant apela eh, doncs la pròpia fiscalia i sobretot tenint en compte doncs la complicitat eh, de la fiscalia, del Ministeri Fiscal en aquest cas i del, de, de, dels organismes del poder judicial amb l'Estat, eh, amb, amb eh, diferents eh, grapuscles eh, de l'ultradreta eh, com pot ser Societat Civil Catalana. Recordem doncs, que aquesta eh, denúncia ve precisament eh, per Societat Civil Catalana a la qual la Junta Electoral eh, Central i en aquest cas també de zona doncs li donen la validesa. La L'alcaldessa ha respost tant a les preguntes del Ministeri Fiscal com de la seva defensa i ha insistit en el fet que no va retirar la bandera per respondre al mandat del poble. A les conclusions, Venturós ha volgut recordar els polítics que es troben a la presó i la jutja li ha demanat que mantingui la calma i se centri en el procediment. El judici ha quedat vist per sentència. L'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, ha entrat als jutjats de Manresa pocs minuts abans de dos quarts d'onze del matí, acompanyada per més d'un centenar de persones que li han volgut donar suport. Venturós ha entrat al jutjat visiblement emocionada i sense fer declaracions. Entre les persones que s'han desplaçat a Manresa per donar-li suport hi ha el diputat de la CUP, Vidal Aragonès, el diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya, Isaac Pereira, el de Junts per Catalunya, Francesc Almases, i també el regidor de Guanyem Badalona en Comú, José Tellez.